15.000 metres quadrats de magatzem, 13 punts de venda, 2 magatzems verticals intel·ligents, més de 80 professionals al teu servei, més de 800 proveïdors amb les millors marques, més de 8.000 clients satisfets, més de 25.000 referències en estoc. I ara, 25 anys d'experiència al teu costat. El primer magatzem distribuïdor CSI obria les seves portes l'any 1994 al Turó de la Trinitat. Una petita botiga on es va materialitzar el nostre esperit de servei i la nostra obsessió per la qualitat i la satisfacció dels nostres clients. Des de llavors, CSI Central de Suministros ha obert 13 establiments arreu de Catalunya, ha obtingut la certificació ISO 9001 i ha entrat a formar part de 2 importants grups de compres, Clima Iné i Grudilé. La nostra constant expansió és fruit de la vostra confiança. Gràcies per aquests 25 anys.